Y por cierto, efectivamente, mi coche es de segunda mano y a mucha honra, Y no sé qué empresario sería el que le dijo a usted que no lo compraría, pero bueno, su hermano, que es empresario, seguramente. El hermano del señor Morera le dijo que no me compraría el coche de segunda mano, no lo sé. Gràcies, senyor president. No sé si el germà del senyor Morera li compraria o no el cotxe, però li puc assegurar que cap dels fills del senyor Morera té un robot mascota Aibo de Sony que, per cert, val el salari de 2.000 euristes. Per cert, això puc assegurar-li-ho. Mire, com no li ha contestat al senyor Morera, com no li ha contestat si tornarà a negar el que va negar el 13 de març del 2009, li vaig a recordar-li-ho jo. Mire, el que vostè va negar d'haver acceptat regals que li està atribuït tant en la interlocutòria del jutjat central d'instrucció número 5 de l'Audiència Nacional de 5 de març del 2009 del senyor Garzón, com en la interlocutòria del TSJ de la Comunitat Valenciana de 6 de juliol del 2009, com fins i tot en la interlocutòria d'arxivament del mateix Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, a pesar de que no ho va considerar constitutiu del delicte de suborn passiu impropi, però va reconèixer. Avui, després de tot això, seguirà vostè dient que no va rebre cap regal, seguirà mentint o va admetre, com a mínim al marge de la responsabilitat que pugui haver, va admetre que sí que va tindre regals. Muchas gracias.